M'ha encantat conèixer-te. Sí, a mi també. Escolta, que hi ha una cosa que no t'he dit per internet. Potser no t'agradarà. Endavant, digue'm. A veure, és que jo sóc... Sóc morena natural. Sóc mare de dos fills. Sóc bisexual. Sóc drag queen. Sóc catòlic. Sóc seropositiva. Tant se val el que siguis, si dones la cara. És així de fàcil. Davant la sida, donem la cara.